33 són els artistes que exhibeixen les seves obres aquests dies a l'Ateneu Pablo Picasso. Són els membres de l'Associació d'Arts i Oficis que enguany presenten la seva ja tradicional exposició de pintura. Amb un estil més realista o d'influències clarament avantguardistes, del que no hi ha cap dubte és l'orgull que representa per molts dels participants la tasca feta al llarg dels darrers mesos. Sí que hay bastante nivel, hay algunos que son bastante buenos, ¿sabes? Y entonces cada año van saliendo cosas mejores. Por eso hacemos una cada año, para ir valorando lo que va aprendiendo cada uno. La principal novetat recau en aquesta reinterpretació del famós Guernica, que se sortejarà entre tots aquells que comprin una butlleta d'un euro. El que es recapti anirà a parar al projecte de Viladecans Solidària. Jo crec que és molt important que la pintura segueixi viva a Viladecans i que cada dia els nostres artistes, com es veu en aquesta exposició, creixin i es facin més artistes més que mai. L'entrega dels trofeus acreditatius marca la línia de meta d'aquests artistes, que tot i això no tindran gaire temps per relaxar-se. Ben aviat hauran de començar a preparar l'exposició de l'any que ve.